Continuem amb les activitats del tema d'elements i compostos de Science Beats i hem arribat a la diapositiva 15 de l'apartat Explica. L'activitat número 3 és la que correspon amb les activitats del final del dossier com a activitat número 29. Aquí ens demana que ordenem una sèrie de quantitats. En l'apartat B demana una quantitat de matèria, tota referida a una quantitat de mols, i en l'apartat B ens demana que ordenem una sèrie de quantitats de la mateixa substància, en aquest cas seria el butà, diferents quantitats de butà i que les ordenem. Podem començar en veure com es fa la primera part. Per veure la primera part, el que farem és agafar les dades de la taula periòdica i comprovar també quines són les fórmules de les diferents substàncies que tenim. Per calcular quan val un mol d'aigua tindríem que saber quina és la fórmula. Per tant, posarem que la massa molar de l'aigua serà la de la seva fórmula H2O, que ja coneixem molt bé. Com es calcula la massa molecular? Ja ho hem fet en altres activitats, però ho tornem a repassar aquí. Sabem que tenim dos àtoms d'hidrogen i que cada àtom d'hidrogen pesa una unitat de massa atòmica. Ho podeu mirar el pes atòmic o bé a la taula periòdica o bé en la taula interactiva. Si mireu a la taula periòdica, veureu que si arrodoniu us queda una quantitat de 1. Llavors, l'oxigen té un pes atòmic de 16, si arrodonim també. Aleshores, amb aquestes dades ja podem dir que la massa molar de l'aigua serà el pes de dos àtoms d'hidrogen que pesen una unitat de massa atòmica cadascú, més 16. 16 perquè és el pes atòmic de l'oxigen. Això ens farà 18 unitats de massa atòmica. Si jo tinc que pensar quan és el valor d'un mol d'aigua, serà aquesta mateixa quantitat expressada en grams. Per tant, diré que un mol d'aigua pesa 18 grams. Si faig el mateix per l'età, en el cas de l'età, la seva fórmula és C2H6 i per això tindré que saber quins són els pesos atòmics del carboni i de l'hidrogen. El de l'hidrogen ja havíem vist que era 1 i ara el del carboni, si el mirem, el tenim aquí, el carboni és 12. Si arrodonim seria 12. Aleshores, per calcular tindríem 2 multiplicat per el pes atòmic del carboni, que és 12, més 6, que són 6 àtoms d'hidrogen i cada àtom d'hidrogen pesa 1. 2 per 12, 24, més 6 per 1, 6, i això farà un total de 30 unitats de massa atòmica. Per tant, jo sabré que un mol d'età pesa 30 grams. Quin serà el pes d'un mol de metà? Un mol de metà, la fórmula és CH4, el carboni ja hem vist abans que pesava 12 i l'hidrogen 1, per tant, més 4 per 1, 4. 12 més 4, 16 unitats de massa atòmica. Per la glucosa, la seva fórmula molecular és C6H12O6. Si sabem que el pes atòmic del carboni és 12, multiplicarem 6 per 12. Si sabem que el pes atòmic de l'hidrogen és 1, farem 12 per 1, 12 per 1. I si sabem que el pes atòmic de l'oxigen és 16, com hem vist abans, llavors posarem 6 per 16. Si fem aquesta operació, 6 per 12 més 12 per 1 més 6 per 16 ens farà un total de 180. Un mol d'amoníac, sabem que NH3 és la fórmula molecular de l'amoníac, aleshores seria el nitrogen, si mirem a la taula periòdica ens dona un total de 14, aleshores seria 14, que és un àtom de nitrogen, més de l'hidrogen són 3 àtoms i el pes atòmic de cada àtom d'hidrogen és 1, per tant, 1 per 3. 14 més 3 farien un total de 17. I en el cas del mol de diòxid de carboni seria CO2.
Ja hem vist que el carboni és 12 cadascun i n'hi ha 2 àtoms d'oxigen, cadascun pesa 16 unitats de massa atòmica. És per això que sabrem que el diòxid de carboni pesarà 44 grams. Llavors, si tenim que ordenar totes aquestes quantitats, igual que ordenem en unitats de massa atòmica, correspondria en grams. Llavors direm que la que més pesa de totes seria aquesta, que és la fórmula de la glucosa. Llavors, un mol de glucosa pesaria 180 grams. Aquesta seria la que més pesa. A continuació tindríem la de diòxid de carboni, que en pesaria 44. Després tindríem la de l'età, que en pesaria 30. Després tindríem la de l'aigua, que pesaria 18. Després tindríem la de l'amoníac, que pesaria 17. I per últim la del metà, que en pesaria 16. Vale? Si anem a la segona part. La segona part d'aquest problema demana que ordenem les quantitats. Per poder-ho fer ja estan més o menys aquí fetes les operacions. Ara només tenim que repassar a veure com es fan aquestes operacions. Vale. Llavors, primer de tot ens hem de posar en quines unitats farem servir per poder comparar les quantitats de butà que tenim aquí. Llavors, si decidim passar-ho tot a grams, per exemple, llavors la primera quantitat, que són 50 grams de butà, ja estan en grams, 50 grams. La segona és la més complicada, que seria passar 1 milió de molècules de butà, les hauríem de passar a grams, però això tenim aquí aquest asterisc indicant que el càlcul l'hem fet aquí a baix. Llavors, primer hauríem de passar de molècules a mols a través del nombre d'Avogadro, que ja hem fet altres vegades, i direm que un mol són 6,022 per 10 a la 23 molècules, però això, molècules i molècules se'n van i m'han quedat mols. I després haurem de fer servir la dada que hem aconseguit abans, sabent que la massa molar del butà, que ho hem fet en el problema 27, ens dona un total de 180 grams per mol. Llavors ho aplicarem aquí. Llavors fixeu-vos que hem de posar els factors de conversió de manera que les unitats se'n van. Si jo aquí tinc mols i vull relacionar mols en grams, en el factor de conversió posaré a la banda contrària la quantitat mol. Les unitats de mol. Mol i mol se'n van i m'han quedat grams. Molt bé, si fem tota l'operació, faríem 1 milió per 180 entre 6,022 per 10 a la 23. Recordem com es fa això a la calculadora. Llavors, posem aquí. Hem dit que tenim 1 milió, podem posar 1 per 10 a la 6 o 1 milió directament, 1 i 6 zeros, 1 i 6 zeros, i llavors hem de multiplicar per 180, que era el pes molecular, 180, i llavors hem de dividir per el nombre d'Avogadro. Recordeu que per posar el nombre d'Avogadro era 6,022 i llavors posaven directament exp. I posem 10 a la 23. Aquest exp 23 és la manera que jo tinc de dir-li a la calculadora que és el número d'Avogadro. Ja podem fer el càlcul i ens donarà 2,98, que ho podem deixar per 3,0 si voleu, per 10 a la menys 16, o, si voleu conservar el decimal, 2,98 per 10 a la menys 16. Aquest seria el resultat de l'operació. Quins serien les unitats? En grams. Llavors, per tant, direm que 1 milió de molècules de butà me donarà 2,98 per 10 a la 16 grams. Si jo tinc 2 mols de butà, és senzill passar ara a grams, únicament tinc que utilitzar
el valor de la massa molar del butà. El butà són 180 grams per mol, molts i molts se'n van i me queden 360 grams. Un mol de butà encara és més senzill directament perquè per interpretació de les dades o per un factor de conversió directament ens donarà 180 grams, 100 grams de butà ja estan en grams i un quilo de butà senzillament és entendre que un quilo són 1.000 grams. Vale? Si tinc que ordenar, per tant, de la quantitat més gran a la quantitat més petita, la primera serà un quilo de butà, que són 1.000 grams. Després tenim aquests dos mols de butà, que són 360 grams. Després tindrem aquests 180 grams, que correspon a un mol de butà. Després tindrem els 100 grams de butà. Després els 50 grams de butà i la quantitat més petita de totes serà, per tant, el de 2,98 per 10 a la menys 16 grams. Sí? Doncs fins aquí seria l'activitat número 29.